Des de les 8 del vespre, els amants del bon menjar i el bon beure estaven convocats als claustres de Sant Pere de Besalú per gaudir de la quarta edició de la nit gastronòmica Llum de Lluna. És la primera vegada aquest juliol que fem aquest show cooking de tapes. Llavors tenim previst un altre show cooking més cap a la tardor. Aquest any han estat una vegada més els restaurants de Besalú Gastronòmica que ens han preparat fins a 9 tapes diferents, i el que excel·leix aquest any i que cal destacar és que s'han utilitzat els productes de temporada. Ara són uns productes els que estan al mercat i els que estan a les hortes, i a l'octubre seran uns altres. Llavors, tota aquella gent que li agraden aquest tipus d'esdeveniments pot repetir, perquè evidentment els productes i les tapes seran molt, molt diferents. L'acte estava previst per divendres al vespre, però la pluja va obligar a aplaçar-lo. Tot i així, va comptar amb unes 200 persones que es van animar a provar les tapes dels restaurants de Besalú. Estava previst l'acte el divendres, ho teníem tot a punt. Semblava que les previsions deien que hi hauria un ruixat a la tarda. No va ser així. I els divendres és un altre tipus de persona també la que s'afegiria, que el diumenge molta gent que no és d'aquí acaba retornant perquè el dilluns treballa. Llavors segurament hem tingut menys assistència, però com heu pogut comprovar, els claustres fan goig i tothom està disfrutant d'aquesta nit d'estiu. Així, la pluja no va poder espatllar la nit dels que van voler passar-s'ho bé i brindar. Salut! Un altre any sota la llum de la lluna.